Hola, sóc l'Helena Paquer, creadora i actriu cantant del Pot Petit, tot i que segurament molts em coneixereu més per la Jana del Pot Petit. L'espectacle que us presentem per la temporada escolar al Teatre Poliorama és el Pot Petit en concert al teatre. Un concert amb molta música, música en directe, titelles, teatre i molta màgia, amb les cançons més emblemàtiques del grup i moltes altres que us convidem a conèixer. Us hi esperem! En el Pot Petit hi cap de tot. Animals, joguines, pirates, flors, pobles, ciutats. Per això, cada dia dins aquest pot és una gran aventura. Una aventura que en Pau i la Jana i la Melmelada Van volen compartir amb tots vosaltres. Epa! Hola! Bon dia! Avui és dia d'aventures! Va de derrotar el gran capital, mestre de les cançons, que brúixola mal podia trobar mil i un tresors. Un peu aquí i un peu allà, braços amunt i braços avall, un peu aquí i un peu allà, gira, gira i allà. Amb un ull tapat. Més fort! Amb un lloro al seu braç, els pirates sempre preparant. Gol, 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 comença a nedar. Què diu? Xip, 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 xap. A tres salts endavant, Un, dos, tres. ensenya les urpes. I això sí que ha funcionat. Què dius ara, sí? Així, Cali! Canvi! I em toco el cap, i em toco el nas, i les orelles,